El barri de Gavamar és una zona eminentment residencial que a l'estiu s'omple de gent que va a la platja. En els mesos de calor hi ha molta vida als seus carrers i molts nens i nenes perquè estan de vacances. Fins ara, però, quan començaven les classes, la zona es quedava semideserta. Els infants havien d'anar a estudiar al centre urbà i els pares i mares a portar-los. Aquest curs, però, és diferent. El nou col·legi de Gavamar ha fet que infants i pares es quedin al barri i que després de les classes la vida continuï a la platja. Quan marxa l'estiu, Gavamar és un barri tranquil, cosa que de ben segur agraeixen molts dels seus veïns i veïnes. Però és que quan començava l'escola, potser era massa tranquil. El nou CEIP Gavamar ha fet que, sense perdre la calma del barri, es vegin nens i nenes jugant al parc, caminant pel passeig o acompanyant els pares i mares mentre prenen alguna cosa o van a comprar. Quan havien d'estudiar al centre, molts es quedaven a algun parc de la zona o tornaven en cotxe directament a casa. Bueno, he notado, sí que es verdad que todas las madres pues vamos al parque, paseamos bastante por el paseo marítimo, los niños cogen las bicicletas, así que a lo mejor hay un poquito más de multitud, ¿no? Todas las madres pues recurrimos a lo mismo, que los niños corran un poco después de las clases. Vivim aquí al costat i sí, el que fem és anar caminant per la platja i tal, així que fem una miqueta més de vida de barri des que tenim el nen aquí, sí. Jo visc aquí i ja portava en una guarderia d'aquí la zona, ja els portava aquí, és a dir que no sé aquesta situació envers el poble, però jo crec que la gent és d'aquí i ve algú de fora, però que es queden per aquí. Hi ha més nens, i estem tots molt contents de tenir una escola nova aquí al barri, que ja era hora, val? I esperem que aquesta escola tingui continuïtat després amb un institut o alguna cosa així, que també no estaria malament. Gavamar ofereix un entorn ideal per passejar i perquè els nens i nenes juguin. No hi passen tants vehicles, tenen el soroll relaxant del mar i un parc ben a prop de casa. És allà on la majoria va després de classe, moment que també aprofiten els pares i mares per xerrar i conèixer-los una mica millor. Vivimos en Gavà, pero en Gavà, en el pueblo, no aquí en Gavamar. Daremos un paseo hasta el parque y estaremos un ratito en el parque que hay allí al principio. Merendar y para casa. Soc l'àvia de Trillizos i els vinc a buscar un dia a la setmana i vivim aquí a uns 10 minuts, aquí a caminant. O sigui que ha sigut una millora pel barri estupenda. Sí, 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 anima molt. És una zona residencial molt tranquil·leta i ara d'haver-hi nens, uns dels parcs que hi havia per aquí a la vora, a les 5 i 5, estan plens i bueno, hi ha molta alegria, no?, per aquí. El Col·legi Gavamar tot just acaba d'obrir les portes i és d'esperar que la seva influència encara s'hagi de notar més. Ho veurem a mida que vagi avançant el curs.